Bona tarda. La primera vegada que vaig sortir a parlar en públic eh, havia de parlar d'un tema que coneixia bé en un curs, havia de parlar de vins, però tot i amb això m'ho vaig preparar molt bé. Em vaig passar moltes hores, vaig posar molta energia escrivint, pensant què era el que volia dir, fent els meus esquemes, moltes hores de neguit, i el dia va arribar, i vaig pujar a la tarima, amb les meves transparències, la meva pissarra. No hi hauria més de 20 persones. Quan havia articulat no més de 3 paraules, un escalfon va pujar per la panxa. Em vaig començar a marejar i em vaig esmaiar. Em vaig prometre a mi mateixa que mai més tornaria a parlar en públic. Tanta energia per acabar en un boom. El temps passava, el pànic escènic augmentava i la sensació de ridícul recordant aquell dia no disminuïa. Així que vaig decidir posar-hi remei vaig pensar que havia deixat el llistó superbaix, que només hi havia una cosa certa, i és que segur que pitjor no podria fer-ho. Així que, encara que hagués de llegir, encara que m'entortolligués, encara que tartamudejés, jo tornaria a pujar damunt d'un escenari i parlaria davant de la gent. Perquè, ni que fos una miqueta, segur que cada vegada ho podria millorar. Jo vinc del priorat. El priorat és amb la vènia de Sor Lucía, un trosset de cel. És un territori magnífic, un territori dur. És un petit país ple de petits turons de llicorell a la nostra pedra, que orogràficament és molt difícil també. Està ple de pendents, tràgiques, dramàtiques, vertiginoses. La pedra és eixuta, seca. És un terreny pobre. Però és una terra amb una força telúrica impressionant que t'acaba seduint fins a l'addicció. Als anys 80, un grup d'aventurers, entre ells el meu pare, van arribar al priorat i van voler de les pedres fer-ne vins. S'havia fet tota la vida, però van passar en pocs anys d'una terra desprestigiada, amb una de demografia de població molt envellida i amb els terrenys abandonats i amb una economia per terra, aconseguir una de les històries més belles, viscudes i màgiques que tenim avui dia dins el món dels vins. Van aconseguir transformar això en una de les grans històries de vi. Jo sóc la segona generació. La segona generació és aquella que els pares ho han fet tot. Aquella que bo, ja t'ho han fet, ja tens el lloc de treball. Aquella segona generació que arreu ens diuen eh, que pare, celleré, fill milionari, net, cap d'aire. Jo vinc d'una... Jo encarno aquesta segona generació que aquesta primera va posar molta energia, moltes hores, molta passió per construir un projecte increïble i ens el van passar a nosaltres com un regal, però anem en compte. Jo vinc d'aquesta segona generació que tenim el 70% de probabilitats de fracassar, perquè tots els estudis diuen, que només, que menys d'un terç de les empreses familiars aconsegueixin superar amb èxit la segona generació. Tots aquests booms i crash amb els que tinc tanta probabilitat d'acabar, em recorden quan estudiava Biologia a la universitat, a l'assignatura de Física, teníem una professora titular que va agafar una baixa per maternitat, i ens van enviar un becari friqui i obsessionat per la teoria del caos. I ens va tenir tres mesos parlant de la teoria del caos. Aquell va ser un punt d'inflexió brutal en la meva vida per poder entendre moltes de les coses que passen. La teoria del caos ens explica que l'univers sí o sí tendeix al desordre, que l'univers tendeix a la màxima dispersió possible i que tendeix al caos. Només la matèria viva, que som nosaltres, s'oposa a la tendència de l'univers. Només la matèria viva és capaç de posar energia, crear, crear estructures, en contra d'aquesta tendència al caos i a la dissipació màxima d'energia. Només la matèria viva crea sistemes inestables i existeix per lluitar i lluita per existir. En tot això, haig d'entendre que la màxima expressió del caos és la mort i que no prendre decisions de canvi és sinònim a morir. La segona generació tenim un repte brutal i és agafar les regnes del canvi no podem, tenim una responsabilitat enorme i no podem seguir tot allò que ens han donat la primera generació i mantenir-ho. Tot l'univers conspirarà per trencar aquestes estructures fixes que tanta energia han costat. I només nosaltres, amb el canvi, serem capaços de dissipar energia, de posar petits canvis i de fer possible aquestes estadístiques del 70% i reduir-les. La segona generació a casa nostra hem passat de la llaura a la vinya i de les pedres llises i del treball amb herbicida a deixar que les herbes ens colonitzen, a permetre que la biodiversitat s'expressi en les nostres vinyes, a permetre que la natura s'expressi. Tot això permet canvis. Són petits canvis a casa nostra. I hem fet coses tan friquis com cobrir-ho tot de palla, com passar i tornar a treballar en relació amb el raïm, deixar a part de, de tots els enginys tecnològics que ens separaven de l'elaboració de del raïm, substituir les tines d'acer inoxidable per ciment i fins i tot les grans criances de barrica, passar-les a gerra. Tots aquests petits canvis, si no es fan amb visió, es queden en petits canvis i l'univers, com el drac, seguirà demanant més dissipació d'energia. Com trobem la clau de canviar amb visió? Aquests canvis que proposo seran petits canvis a casa nostra, però que si estem en xarxa i creiem tendència, acabaran sent grans canvis, perquè acabaran generant grans moviments. Això és el que hem aconseguit. Amb petits canvis locals hem anat canviant la visió global dins el món del vi i hem aconseguit que moltíssima altra gent s'apunti a la tendència. Amb això estem sobrevivint la segona generació. Però com, en quin moment, a mida que ens anem fent grans, perdem aquesta capacitat de visió? En quin moment ens quedem amb la por de que només tinc la sortida del blanc o negre, de que estic entre l'espasa i la paret, de que només hi ha una solució possible i que el canvi sempre és dur, i que segur que jo no ho puc fer. Quan jo estava embarassada de la nostra primera filla, ja vuit mesos, ja estava acumulant infraestructura i energia i s'acostava el dia del caos. Un, els meus sogres havien adoptat un nen d'Aití negre, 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 Feia dos anys que corria per casa i un dia se'm va acostar i em va preguntar de quin color sortirà? Uf. Pare blanc, mare blanca, llei de ment del de genètica, blanca. No podia sortir de cap altre color. Però davant d'aquella evidència i de la pregunta d'aquell nen, em va semblar fins i tot violent respondre amb contundència. I jo només vaig poder-li respondre un no ho sé. I prou. Evidentment, va arribar el dia del part. I allà, jo i el meu caos, hi va néixer una nena blanca. Va arribar l'Anderson, es va acostar al llitet, se la va mirar i em va dir, ha nascut Rosa. Rosa. A mi se m'han esmicolat tots els prejudicis. Només hi havia una solució possible i era blanca. I ell tenia raó. Era rosa. El meu segon fill va néixer blau, la tercera lila i el quarta ratlles. Aquell dia vaig aprendre que havíem de tornar a aquesta mirada infantil, que aquesta és la mirada amb visió, que quan no trobem sortida sempre hi és, la solució rosa sempre hi és. Si jo un dia tenia claríssim que no es podria tindre una filla blanca i va sortir rosa. La solució sempre hi és. La solució del canvi amb aquesta mirada, per més amagada que estigui, sempre existeix. Trenca esquemes predeterminats, crea confusió, dissipa energia, alimentem el caos, Fantàstic, sense rebentar res i sobretot, Sempre, sempre, quan trobem la solució rosa, provoquem un somriure al nostre voltant. Quan els de l'equip del TET em van demanar si portaria un vi per acabar la xerrada, els hi vaig dir que i tant. I em van fer una sola pregunta, blanc o negre? La solució estava feta. Gràcies. Gràcies.